yo todo esto creado al mismo, resulta paradójico, para la lógica. Aquest dissabte, la Festa Jove ha portat un grapat d'activitats a Valldoreix. A les 6 de la tarda, la plaça del Casal s'ha omplert de bumper balls, batalles de troncs, circuits d'Urban Go i un espai per a grafitis. Les activitats s'han allargat fins a les 10 de la nit i han donat pas al concert d'Orígenes, un grup de rap fusió que han omplert la nau cultural de Valldoreix amb la seva fusió de rap, rock i funky. Se fatiga y el record se vuelve su mejor amiga. Sería mi histeria cuando la arteria estalla, salen canciones como metralla en las velas, se vuelve eterna con canciones como esta merma la conciencia si no se prepara para la tormenta. Cierta suerte para las rimas que me encuentra la senda, entregada mejor ofertas, esta se demuestra. Y que trababas, que traba te dominabas y las babas que soltabas redujeron tus ganas. Ahora antes tenen cual trabajo, no intentaba lenguas que ensayas. L'encarregat de posar el punt i final a la Festa Jove de Valldoreix ha sigut Pulmón Beatbox. Perquè vaig fent loops, no? Llavors, un loop, què és un loop? Una cosa que es repeteix, doncs això. Vale, llavors pots afegir un altre loop, com... I vas ficant més loops, i ara fiques pues, un altre loop. Un espectacle que combinant els loopers i la tècnica de beatbox permet a Daven i Pulmón omplir la sala de música de tots els estils, fent servir com a instrument només la seva veu. Oh.